Això és que hi ha que esperar que juguen a la botifarra. A quina hora s'hi posen? Sembla més bar de poble. Allà les... Però a quina hora venen? No, 2:30. I als migdies també, no? Un dia al matí també, però vull dir que hi hagi un menys a la taula de Avui al matí no botifarra. hi haurà ningú, perquè van anar a Uger. Doncs avui no cal pas que els esperem. Per tant, quin és el millor moment del dia que ens recomaneu per veure moltes partides i en plena ebullició? Al matí algun dia, al menys hi ha alguna taula, però a la tarda sí que ens ha dos i mitja. Quan ja tenen la panxa plena, no? Exacte, dos i mitja, llavors veuràs aquí com eren les taules de botifarra, potser una de roquers. Perfecte, ja hi farem cap, en algun moment. Si vols fer un d'això, vull dir que... Te'n diré una hora després. Sí, hem de veure aquest clàssic. Sí, clar, això és un mar clàssic. Potser vols que faci un reportatge. Nit del dilluns 30 de setembre del 2019. Tanca l'històric barolianès Cal Massana, després d'un dia de comiats amb la clientela de tota la vida. El negoci familiar havia sigut obert l'any 1953 per en Joanet de Cal Massana d'Oliana i la Conxita de Cal Jové d'Aguilar de Bassella. En aquest híbrid entre reportatge i documental, dividit en 4 temàtiques, es mostren diversos moments viscuts a l'emblemàtic establiment durant els dies previs al seu tancament. Dissabte 28 de setembre, com cada migdia després de dinar, puntualment, pràcticament totes les taules del bar queden ocupades per jugadors de botifarra. Però enmig del predomini dels trumfos, les manilles, els reis i els cavalls de la botifarra hi conviuen uns altres cavalls i reis, que es mouen estratègicament gràcies a la parella que des de fa molt i molt de temps juga als escacs i a contracorrent, com si de la irreductible càlia d'Astèrix i Obèlix estéssim parlant. A continuació, ni uns ni els altres ens deixaran indiferents. Travesses parets, cases i vides, tot el que veies, tot el que espies. Ets el que creies o el que et pensaves, tan sols ets la resta fins que t'oblidin. Els últims dies. Les partides. Sigilosament i amb molta concentració es van acabant de col·locar les cartes per tal de començar la partida. Ja estan a punt, i després d'haver escollit el trumfo, és l'hora de posar tota la carn a la graella. Salta del foc.
De moment, la càmera passa pràcticament sense pena ni glòria, però això no durarà gaire més. Comencem la interacció amb els jugadors. Fa molts anys que hi jugueu, a la botifarra? 60. 60? 60 jo. 60. No fem sempre Fa 60 anys que jugo i jo Només veniu a jugar aquí, a Calmassana? a tot arreu. A on més? A Barcelona, Madrid i aquí. Jo a Calmassana només hi soc al final de son mare. Rodolí. I grava i tot això. Sí que grava, sí. Me cago en l'hòstia si no dic res més. Va. N'estàs segur que no diràs res més? Va. Què diu del Parlero? No del fill del Parlero. No, que del cas. Sí. Que dic maco. No hi patiu, no tocarem la taula. Volem firmar-ho des de tots els angles. Vol agafar a nivell sota el civil. Això ha d'anar amb aquells que fan soroll. Allà al Samorat. Soroll? Voleu dir que no en feu una mica tots? El gos no el tornes a agafar. El gos encara no l'hem agafat. El deixem pel final. Que voldries veure com juguem? No, aquest home no ens dona trump. No estic juguem. Com l'hosti. O t'has de donar. Sí, estaria bé que també anéssiu jugant. I aquests deuen ser la irreductible Gàlia, els únics que no juguen a la botifarra. Campeonito. Sí, campeón. O altrament anomenats, com diu el Fulla, els campeones. Els campions t'has d'agafar. Ja els hem agafat. No, aquests del darrere. Aquests dos del darrere. No s'ha de una. Ben fàcil, veus, Toni? Aquests dos del darrere són els campions, va. Tots dos ho són? Principalment el Benito. El Benito és el campió. Benito, corre, va, que et filme. I sortiràs per Tele3. I a la part final del Telenotícies connectarem en directe al Bar Massana, un local emblemàtic i històric d'Oliana, des d'on veurem i viurem una de les últimes tardes amb partides de botifarra i escacs, just abans que l'establiment tanqui les seves portes el proper dilluns. I ara, unes imatges que parlen per si soles.
Ara veurem si fan tant soroll com diuen. Toca tot, i les treballadores... Les manilles i van resar. Claro, estava bé això, les manilles, està bé, no? Ara no, ara sí que l'ara, ara no, ara ja l'ara. Ubicats que fem. Quatre manilles havia de comprar. No n'hi havia per tant. Escoltarem què se sent a la resta de taules, per si trobem els sorollosos. Bona tarda. A tots, us agafem a tots. No us en salvareu cap de les 5 taules. Permís, encara no n'hem demanat. Sortirem a la tele? Alguns potser sí. Ahora nos va a firmar a nosotros, que daré leña. Ya lo verás. El río? Como puedas te conto. Si puc. Ara hi sortireu. No, gas no hi és. No estava mal. No, jo puc, Ei, seguiu així, ben animats. no me cago en Déu. Ho fas amb tot la valla. Que vale. Llavors què fas? Si me'n vaig d'un espasa me'n queden 2 o 3. Si me'n vaig d'un hora me'n Que queden tu 2 o puc tornar a arrastrar. O què? Tinc la copa forta. No sé com el 18, Max, feu una mica. 29 i 33. S'ha de tornar a començar, es pot jugar, es pot tornar. S'ha de tornar a començar. Ens esperem, cap problema. Volem una còpia cada un dels que som aquí, eh? No hi pateixos, Lluís, ja us farem arribar alguna còpia. Bueno, una còpia per cada un. D'un dia històric. Clar. I fa molts anys que jugues a la botifarra? Ho miro, Que ho mires? sí. Fent d'àrbitre. Allò feia àrbit, sí. Com estàs, això? 76 a 55. Estàs? 76, Ja i jo els controlem. Sou els dos. Sí.
Aquell i jo els controlem. Supervisors, com si fóssiu el bar de la botifarra. Vigileu, que si feu trampa mentre repartiu, després es podrà revisar amb el bar del bar. No vull no té la mà. Jo tinc 4 espases de rei, això vaig de petit. Molt bé. Amb copes, va. No n'hi ha cartes fortes, sempre. O un fa un rebot, l'altre l'altre. És la manera, doncs. La manera. Deixem que vagin jugant i quan acabi ja ens afardejarem el resultat. Mentrestant, espiem com ho porten els grups del voltant. Poros ho fet? Poros. No filmen una botifarra. Sí, però seguiu jugant, com si no hi fossin. Tengo que fallar. Cada vegada puguin... Ara, si vaig a l'hora que no va... Sabia la que no va arriscar. Tenía un rey de poco fuerte. Alerta, ja canten la puntuació. 8, a 55. Podríem comprar cada vegada. Aviam si podem veure de ben a prop la taula dels resultats i saber si hi ha una diferència molt abismal de punts. Oh, Déu-n'hi-do. Este no lo saca, sí. Este te rompe la cámara, eh. Este te rompe Per què la podem cámara. filmar això? Per tenir-ne un record. Record com a despedida. Exacte, com a comiat, sí. Està bé. Este no lo saca, que este te rompe la cámara, eh. No es veu sortir a la tele, eh? Foren molt lletjos. Digues. I quan tornem, partides d'escacs pacífiques o Ahir si puc fer alguna botifarra, però ben encesa, eh? de botifarra ben enceses. Ho veurem després de la publicitat. No s'ho perdin. Tens mig joc, no la pots fer, ja. Calla. Si tienes mis juegos. O sea que ya sabemos lo que tienes tú. Amb mi joc la pots fer. Vinga, així, poseu-vos bé que ve la càmera. Està bé venir? Sí, ja tornem a venir. Aquests allà no els distreu. Ens distreuen, però no ens volíem pas cremar. A més, vosaltres jugueu amb quartos. Tot i que potser hem sortit del foc per fotre'ns a les brases. Dolenta per dolenta, avui aquesta. Cago molt bé. Si la mato, la verdad tot copes.
I 3. El Barça prou te salvaria, com hi creus. I tu què collons saps si ja no estic o no estic de salvar? Oi, que ja teni base de rei, mas que no estic a El salvar. tiro dalt a sota. Home, paga. Has ben pagat, gos. I què? Sí. Està fenyat. No veus que té fenya. Podes distreure. Què és posat? Què pico jo amb això? Què et sap? Som els més guapos, això no falla. Si sou els més guapos, no ho sabem. No m'enfoques a mi, però... Però el que sí que no falla és que sou la taula més rica o la més pobra amb aquests calés. El calés firma amb aquell perquè veig que aquí no té nano. Mira, el més pobre no falla. Aquest és el meu, aquest. No hi va. 2, 3. 3. No t'enganyes. Dos de les pedreres de baix has d'agafar. Sí? Ara hi tornarem. Aquests dels escacs cada dia hi són, Cada dia. I mai els has vist jugar a la botifarra? Els escacs hi són cada dia. I ja per acabar, anem en directe a Cal Massana, a Oliana, per copsar l'ambient de les últimes partides, concretament amb la Resistència, els jugadors d'escacs. Podem arribar a saber a través d'ells si realment hi van cada dia? Ara els hi transmeto la pregunta i esperem que ens puguin respondre sense haver d'interrompre la partida. Bona tarda, som en directe des del Telenotícies i des del plató em pregunten si sou cada dia jugant als escacs. Sí. Per això s'acabi. Sí, ho sabem i per això hem vingut avui fins aquí. Us deixem amb aquestes imatges, que passaran a ser històriques a partir del dia 30. Gràcies per la confiança i fins demà. Ja heu acabat per avui? No, per desgràcia. Ànims. Postproducció realitzada. Un moment. Pareu màquines. Que encara falta una part important.
Cap capítol dels últims dies no es pot donar per acabat sense veure els vídeos que el Xavier Massana Grill, treballador del bar i fill del propietari, va estar publicant, des de l'obertura fins al tancament, a Instagram durant aquell dia. Ara sí, play careta! L'últim dia. Dia a dia, pas a pas, un recorregut molt concorregut. Va dins de l'aire, ets les freqüències, tot el que escoltes. Travesses parets, portes i vides, tot el que veies, tot el que espies. Ets el que penses o el que somies, ets el que odies Els cafès, i el que t'estimes. Ets ràpid i lluny, de les estrelles fins que t'apaguis, fins que t'apaguis. els clients són indispensables i inseparables del bar. Tot un santuari de clients, clients que són coneguts, clients que passen a ser amics, amistats de tota la vida, familiars o desconeguts, tots hi són benvinguts. Tot el que calles, travesses parets, cases i La birra després de la feina, tot el que veies, tot el que espies. Ets el que creies o el que pensaves, tan sols ets les restes fins que t'oblidin. Ets ràpida llum de les estrelles fins que t'apaguis, fins que t'apaguis. postproducció realitzada entre el març i l'abril del 2020 durant el confinament degut a la pandèmia de la Covid-19, provocada pel nou coronavirus SARS-CoV-2. Oliana, maig 2020.